Molta expectació a la jornada inaugural del Festival Internacional del Circ Ciutat de Figueres amb un ple gairebé absolut. Des d'una hora abans de l'espectacle, la Carpa Hall ja és oberta a tothom per a rebre els espectadors que hi poden fer un entrepà, una cervesa o descobrir diferents estants relacionats amb el circ. A dins, estrenant la carpa sense columnes, el públic espera per veure els 12 números de l'espectacle blau presentats per Genís Matabosc. Aquí en teniu un resum. A metres sota els quals ja poden volar en aquesta quarta edició una col·lecció de les atraccions aèries més sorprenents d'arreu del món. A la mitja part, 15 minuts per a refrescar-se, adquirir el catàleg oficial i aprofitar perquè els artistes hi estampin la seva firma. Un descans abans de viure una segona part farcida d'emocions.